coordenades relatives. Tenim el CUCAT portable, per tant el tenim a la memòria USB i accedim a la nostra memòria USB. Tenim aquí, anem a buscar, portables, CUCAT i l'obrim. Ja el tenim, aquest és el programa amb el qual nosaltres anem a treballar i ara anem a buscar un fitxer. Hem d'insertar una imatge, que és la imatge que haurem de dibuixar per tal de seguir cada un de les dimensions pròpies de la imatge. Per tant, se va a insertar abrir imatge i és aquest d'aquí i l'insertem aquí. Si us fixeu, és aquesta la imatge, aquesta lletra, l'anem a dibuixar. Seleccionem tot, simplement arrosseguem el ratolí i anem a editar, cortar, per situar-la en un punt que no ens emprenyi. Editar, pegar. La situem aquí. Ara anem a dibuixar aquesta imatge amb les mides corresponents, que són les que hem de fer. Comencem al punt 0,0, que el situarem aquí. I per tant anem a dibuixar sobre les imatges. Recordeu que tenim d'entrar coordenades absolutes, coordenades relatives, per tant el primer que posem és on posar dibuixar, anem a línia, dos punts. Anem a entrar al primer punt, que és el que ens demana que especifiquem el primer punt, que ho veieu aquí baix, doncs especifica el primer punt, el primer punt agafem el 0,0, que són coordenades absolutes. El segon punt, si us hi fixeu, són 18 i 7, que són 25, 25 i 35 són 60. Per tant, el següent punt serà el punt 60,0 i en coordenades relatives seria 60,0, que seria el mateix. Fixeu-vos com ho fa molt petit. Ara anem a pujar cap a dalt, que seria arroba 0,15. Especifica siguiente punto, arroba 0,15. Anem a l'altre punt, que seria 7,35, 7,35 que són 42, que seria arroba menys 42,0. Això és el que estic fent en coordenades relatives. Ara anem a l'altre punt, que seria 17, per tant arroba 0,17. Anem a l'altre punt, que seria 35, arroba 35,0. Anem a l'altre punt que seria arroba 0,20, arroba 0,20. Anem a l'altre punt que seria menys 35,07, arroba menys 35,0. A l'altre punt que seria 0,17, arroba 0,17. Per tant, més a l'altre punt que seria arroba 42,0, més l'altre punt que seria arroba 0,15, més l'altre punt que seria arroba menys 60,0, i ara entrem la S de cerrar o de close a mai més. Anem aquí i ja tenim el dibuix fet. Una vegada fet el dibuix, passaríem a fer la rotació del dibuix. Aniríem aquí a l'esquerra i posaríem una capa més. Llista de capes, doncs afegim una capa. Aquesta capa li diríem cotes. Canviem el color, li posem un color blau i acceptar. I ara anem a acotar. Anem a acotar primer aquest punt d'aquí, la intersecció, amb la intersecció i que quedi posicionat a arroba 0,-10. Ja el tenim situat. Ara situaríem igualment la distància que hi ha d'aquí, més distàncies que seria la que hi ha d'aquí a aquí, que això ho situaríem aquí i la que hi ha d'aquí a aquí.
Anem a veure com fem això, que seria la següent manera. Per exemple, aquí, aquí. Això són 42, posaria arroba 0,10. Baix o baix, arroba 0,10. Intro. I ara em faltaria per posar la distància que hi ha d'aquí a aquí. Acotar, agafo horitzontal d'aquí punt final a la intersecció. Ara anem a acotar aquestes les altres parts, que seria acotar del que va d'aquí a aquí. Per tant, acotar vertical seria aquesta intersecció amb aquesta intersecció. M'he equivocat, tiro cap enrere. M'he de fer més gran per evitar intersecció, baix cap a baix, intersecció. Intersecció. I ara poso arroba menys 10,0. Molt bé. Ara tinc de borrar aquell que està malament. Això ho borrem. Ja està. Ara vaig acotar el que són aquestes parts d'aquí dins. Acotar, vertical, que seria aquesta, amb aquesta. I la distància, arroba, 0,0. Sempre a un centímetre. Ara acotaria això d'aquí, amb això d'aquí, intersecció. Això d'aquí, amb això d'aquí, intersecció. Això d'aquí, perdó, seria aquest d'aquí amb aquest d'aquí, enrere, seria aquest d'aquí amb aquest d'aquí, intersecció, i aquest d'aquí amb aquest d'aquí, intersecció. Molt bé, ara ja tinc la figura feta i ara vaig a canviar les propietats. Aniria amb aquesta primera d'aquí, amb la primera capa, és aquesta d'aquí, aquí tinc la capa de cotes, vaig a la capa 0, i canvio les propietats. Aquí posarem que la propietat és 0,9, línia contínua i color ja m'està bé. En quant a la línia de cotes, ja està bé tal com està. I ara procediríem a fer el que és l'exportació com a PDF. Primer veuríem la vista preliminar. Si fixeu, això està una mica de digital, el centrem on ens interessi. I ara anem a exportar com a PDF. I en dibuixo, exportar, guardar, dibuixo vis i el guardem. Bueno, això ha sigut tot.